Bueno, el meu ingrés a Valldaura va ser el gener del 2022 i principalment vaig entrar per consumir alcohol i escapar-me de casa, conductes de risc, no portar-me bé, no estudiava tampoc, no tenia autoestima, no podia menjar, no sortia de casa tampoc, només m'escapava per anar a festa. I, bueno, Valldaura, sincerament, a mi m'ha ajudat molt. He pogut canviar com a persona, he pogut veure la vida des d'una altra perspectiva, tenir un estil de vida diferent, una motivació constant. I s'ha de dir que és un camí molt dur, perquè al principi és molt dur, costa molt, ets nou, no coneixes a ningú, és molta gent, és molt diferent del que tu has estat vivint. Però un cop que surts, si tu realment vols canviar i has canviat, tot el que et proposes ho aconseguiràs. I ara, doncs, bueno, jo estic estudiant el batxillerat i també doncs, soc model, també faig contingut a les xarxes socials, faig una mica de tot. I, sincerament, sense Valldaura, doncs, hi ha moltes coses que no podia haver fet. Doncs jo sóc Sàlua, vaig tenir l'ingrés el 5 d'octubre del 2020 i bueno, vaig sortir el 2022, a finals, 2 anys quasi. 4 mesos i feia 2 anys. Vale, doncs vaig ingressar per problemes al carrer, de conducta, de consum, de conducta a altres centres, pues muchas cosas, muchas cosas del palo, ¿no? I bueno, pues doncs a Valldaura m'ha ajudat a donar-me compte de que la meva vida no podria seguir així. No vaig deixar de consumir dins de Valldaura, sinó de fora. He deixat de consumir fa 1 any, quasi. I, bueno, doncs fa 2 anys ja que vaig sortir d'aquí. I pues, eso. No sé què més. I ara que estem molt bé. Sí, molt bé. Estudio, vaig estudiar. Soc actriu, no? I, bueno... I també que de Valldaura es treuen molt bones relacions, eh? Sí, Aquí hi ha una. Sí, molt bona. Es pot dir. Molt bona. Sí, molt bona.